Estem aquí amb The Crab Maga, que avui a la nova escena hem anat a Reus a conèixer una mica millor els guanyadors del DO Tarragona del 2015. Què tal? Com us vau sentir a l'hora de guanyar aquest premi? Bueno, pues es que ens hem tret una mica un pes a sobre, perquè l'any passat ja vam estar així, a punt de guanyar, i mira, enguany ha passat. Com ha estat el... Ara et toca a tu, eh? Com ha estat el procés de gravació d'aquest disc i de treure aquest primer disc? Perquè clar, teniu dos EPs, però aquest és el primer àlbum sencer de 10 cançons inèdites. Com ha estat el procés? Bé, vam estar treballant des del gener amb noves cançons i a l'estiu vam anar a l'estudi del Paco Loco, al Puerto de Santa Maria, i bueno, vam anar allà 5 dies, 3 vam estar gravant i 2 mesclant, i va estar molt bé, hem quedat molt, molt contents del treball. I bueno, ara esperar a veure si a la gent li agrada i això. Txin, txin. Si haguessis de definir tu la vostra música, com seria? Com seria la definició aquesta? Nosaltres, bueno, fem música i generalment fem música perquè ens agrada. No esperem que li agradi a tothom, fem música difícil, no? Com diríem, no tenim un estil definit, ens agrada tocar. Simplement, bueno, no sé, deixem portar per la música i el que surt és el que fem. Si a la gent l'agrada, perfecte, i si no, pues, no passa res. Per això hi ha estils de música, no? O què? I si li hem de ficar una mica d'etiqueta, perquè la gent ens conegui, fem una mica rock, amb tocs psicodèlics, amb tocs pop, amb algun toc funky, bueno, el que ens sorgeixi, no? Això, al local, doncs ja anem fent coses. I és molt difícil encasillar-nos perquè, si heu escoltat el disc, hi ha cançons de diferents estils. Llavors, diem rock, fem rock i ja està. Aquest nom? Exacte. D'on ve? Què significa? Per què? Aquest nom, si vaig a la definició a Wikipedia, és una art marcial d'Israel que practica el Mossad, que és l'exèrcit d'èlit d'Israel. Vale? Això és el plan Wikipedia. I per què el vam triar? El vam triar perquè una nit jo he arribat a casa, no sabia quina hora era, i estava mirant la tele i sentia The Crab Maga, The Crab Maga. I com que havia arribat de festa, doncs me feia molta gràcia i estava rient sol al sofà. I me'n vaig recordar, els vaig ensenyar i em van dir sí, està bé aquest nom, és original. I mira, aquí ens hem quedat. Anem acabant, anem pels ràpids ja. La música és... la vida. La millor cançó d'amor és... No escolto moltes cançons d'amor, així que difícil. No sé, tio. The Forest és potser de les noves la que m'agrada més. La pitjor cançó d'amor. La pitjor cançó d'amor? És que no recordo el grup, però és una cançó que es diu Fuck You. Llavors suposo que no és molt bona com a cançó d'amor. Però no me'n recordo el grup, ho sento. Anem per la pregunta més important de tota l'entrevista. El paper de vàter, com se col·loca? Amb la cara cap a fora o cap a dins de la paret? Depèn. De la paret. Depèn de la paret, com? Si està així o aixà, no? Si et passa la mà entre el full i la paret o no. Cap dins o cap a fora. És Tant de bo ens triomféssim amb la música. Cap a fora, digue'm, tio!